Quins objectius et marques com a presidenta de la Societat Espanyola d'Infermeria Neonatal? L'objectiu principal és poder fer xarxa, poder contactar i arribar a totes les infermeres que tenen cura dels neonats, que no són només les infermeres que estan a l'hospital, sinó també són totes aquelles que tenen cura tant de la part de prevenció com després del seguiment a les consultes a la comunitat. I el que ens agradaria com a equip, no només a mi, sinó a tota la junta directiva, que conformem un equip important amb diversa representació de tota la zona geogràfica d'Espanya, és poder arribar a aquestes infermeres a poder donar-los recursos que s'integrin als nostres projectes que tenim de recerca i que també puguin portar a terme les seves recerques pròpies als seus territoris per al final aconseguir una bona qualitat d'atenció al neonat i a la seva família. Quin és el paper que ha d'exercir la SEN? La societat el que aporta és donar aquells recursos a nivell d'evidència científica més actuals, que es recullen arreu del món, i a més que hi participin també en la seva creació. No només donar recursos, sinó que s'involucrin, que tothom anem sumant en aquests grups de treball i que si ha de sortir un altre, surti. Quan va venir la pandèmia, van treballar també amb quina era la normativa que s'havia d'aplicar a les unitats, i una mica en aquesta línia i volem continuar treballant. Les nostres companyes anteriors hi van treballar moltíssim i en aquesta línia volem continuar. Sobretot arribar a més infermeres i que més infermeres es puguin beneficiar de les beques que ofertem. Ofertem diverses beques a nivell de recerca per poder portar a terme les seves investigacions als seus territoris i sobretot també que s'expandeixi, que no es faci només recerca a unitats de nivell 3 de neonatologia, hospitals grans, sinó que es faci recerca també a la comunitat i a zones més petites perquè al final el que fem és sumar i poder aportar millor qualitat. Quins són els reptes que consideres prioritaris en la infermeria neonatal actualment? Actualment seria implementar les cures centrades en el desenvolupament. Actualment és el model de cures neonatal, que és la base del tenir cura de qualsevol neonat, ja sigui prematur o sigui a terme. És veritat que en Espanya ja fa més de 15 anys que estem en implementació i afortunadament a dia d'avui som bastant top amb aquest tipus de cures a les unitats de neonatologia. Però a la vegada el que ens agradaria és que augmenti el grau d'implementació, o sigui, més o menys tothom ho coneix i es fa, però és veritat que en funció de la unitat i els recursos la implementació és diferent, per tant ens agradaria una mica poder expandir-ho, que arribi a tots els neonats, a tots els territoris i que també, d'alguna manera, es pugui difondre la implementació del NIDCAP, que és un programa més específic d'interpretació de la conducta del nen en funció del seu estat de neurodesenvolupament. I aquí en Espanya tenim tres centres formadors, un és el 12 d'octubre a Madrid, l'altre és Vall d'Hebron a Barcelona, són els dos pioners, i també s'ha incorporat recentment l'Hospital Sant Joan de Déu de Barcelona. S'està formant gent a tota Espanya, però sota el meu parer, o en aquest cas com a societat, també ens agradaria donar un impuls a que es coneguin aquests models i programes de tenir cura i que s'implementin a més unitats neonatals.